Què diu Plató sobre la democràcia? Plató té diverses reflexions sobre aquest tema, especialment a les seves obres La República i les lleis. Com molts sabeu, la seva postura va ser majoritàriament crítica. Però, per què el sistema polític? Per entendre-ho, ens hem de situar en el context de l'antiga Atenes. A l'època de Plató, Atenes era una polis, una ciutat-estat políticament independent. Cada polis era autònoma i podia tenir un sistema de govern diferent, i Atenes va ser, durant bona part de la vida de Plató, la primera democràcia de la història. De fet, la paraula democràcia prové del grec i significa precisament govern del poble. Per nosaltres, la democràcia és un sistema estès i normalitzat, però a l'Atenes clàssica era una autèntica novetat i una anomalia a Grècia. La democràcia atenenca, a més, era molt diferent de l'actual. La principal diferència és que era una democràcia directa. No hi havia partits polítics ni representació. Els càrrecs no eren electes, es triaven per sorteig. I les lleis es votaven directament amb alçada. A més d'això, la participació estava restringida. Només els homes lliures nascuts a Atenes podien ser ciutadans. De tal manera que esclaus, estrangers i dones en quedaven exclosos. En aquest context es va educar Plató. Tot i que no hi ha escrits de la seva postura quan era jove, diversos estudiosos creuen que, en un principi, Plató no era tan hostil a la democràcia. La seva crítica es va anar formant al llarg de la seva vida, influït per les seves experiències a Atenes. Llavors, en què consisteix exactament la seva crítica? A la República, Plató classifica els règims polítics de més a menys justos i situa la democràcia entre els més injustos. Per il·lustrar la seva opinió, ens ofereix la famosa metàfora del capità de vaixell. Imagineu la ciutat com un vaixell, el governant com el capità i el poble com la tripulació. En aquesta nau, diversos tripulants volen controlar el timó, criden, competeixen, intenten convèncer els altres que ells són els millors per dirigir-lo. Davant d'aquest soroll, el més expert, el que millor coneix el vaixell i la navegació, queda silenciat pel xivarri, és ignorat i ridiculitzat, malgrat ser el més preparat per capitanejar la nau. Segons Plató, aquesta idea que ens semblaria ridícula en un vaixell real és una possibilitat molt plausible en un govern democràtic. La política, com la navegació, és un art que no s'hauria de deixar en mans de qui no en sap. En una democràcia, qualsevol opinió sembla vàlida, tant la dels competents com la dels ignorants. Una majoria poc informada, guiada pels sentiments i no pel coneixement, pot prendre decisions desastroses. Quan aquesta decideix, sovint es deixa manipular pel més popular i es deixen de banda els més experts. A més de tot això, Plató creia que el perill de la democràcia anava més enllà. Per ell, aquest règim podia derivar cap al pitjor de tots, la tirania. D'on va treure aquesta idea? Directament de la seva pròpia experiència vital. Durant la seva joventut va veure com la democràcia atenenca prenia decisions militars catastròfiques i era derrotada a la guerra del Peloponès, la qual cosa va portar a la instauració del règim dels 30 tirans. Plató va tenir la prova que una democràcia, després d'un període d'inestabilitat i excés, podia desembocar en un règim autoritari. Aquesta experiència el va portar a afirmar que la llibertat en excés sembla que no deriva en una altra cosa que en l'esclavitud en excés. I és que per Plató, la llibertat que promou la democràcia no té res a veure amb l'autonomia, sinó amb la disbauxa i la irresponsabilitat. El ciutadà democràtic fa el que li ve de gust, sense ordre ni mesura. Aquesta llibertat desenfrenada porta al desordre, al caos i, finalment, a la necessitat d'un tirà que restableixi l'ordre per la força. Aquesta seqüència democràcia, caos, tirania
que va succeir a Atenes, encaixa perfectament amb la idea platònica que fer el que vols és, en realitat, ser esclau de les passions. Per tant, bastant allunyat de ser autènticament lliure. Un altre fet històric decisiu per Plató va ser el judici i l'execució del seu mestre, Sòcrates. La democràcia, que havia de ser el règim de la justícia col·lectiva, va condemnar la persona més justa d'Atenes. Aquest esdeveniment va impactar tant Plató que es va allunyar de la vida política i d'Atenes durant molts anys. Quan va tornar, va començar a escriure la seva obra on, a banda de les seves crítiques a la democràcia, va defensar la postura que només els savis, els que coneixen el bé i la justícia, poden ser els més adequats per governar. Des d'una perspectiva contemporània, filòsofs com Karl Popper van veure en Plató un enemic de la societat oberta a causa d'aquestes idees. Per Popper, Plató defensava una jerarquia rígida i s'oposava al canvi i a la crítica. En aquest sentit, el va considerar un precursor del totalitarisme i un deixeble que havia contradit l'esperit crític i obert del seu mestre Sòcrates. A la seva obra La societat oberta i els seus enemics, Popper assenyala que és difícil, al meu parer, concebre un contrast més gran que el que separa l'ideal de filòsof socràtic del platònic. És el contrast entre dos mons, el món d'un individualista modest i racional i el d'un semidéu totalitari. Ara bé, cal assenyalar que aquesta crítica podria ser una mica anacrònica i descontextualitzada. L'oposició de Plató a la democràcia va ser realment tan frontal? De fet, Plató va moderar la seva postura. A les lleis, una de les seves últimes obres, va continuar defensant que la democràcia sense límits era inestable, però també va deixar escrit que la participació del poble pot ser justa si els governants se sotmeten a lleis fermes. En aquesta obra, Plató es mostra més conciliador que la república i admet que, sota certes condicions, la democràcia pot ser una forma de govern raonablement justa. A partir de tot això, què diria Plató sobre la nostra democràcia? Sembla bastant probable que el Plató de les lleis aprovaria la idea d'una Constitució i d'un sistema legal que limiten el poder i proporcionen un marc de justícia. En aquest sentit, podria ser que també aplaudís la divisió de poders. Ara, potser continuaria preguntant-se si tot això garanteix que els governants siguin els més preparats per fer-ho, o si, en canvi, seguim deixant el timó de la nau als més populars. Per altra banda, què pensaria del sistema representatiu i de la Constitució i la mida dels estats actuals? Com hauria vist les societats de milions d'habitants? Veuria possible mantenir la justícia i el paper actiu i informat del ciutadà en comunitats tan grans i complexes? Què en penseu vosaltres? I amb això hem acabat l'explicació de la democràcia per Plató.